Tom vas dir... Potser t'enamoraràs d'algú i no seràs correspost. Sí, l'amor no correspost és una putada, sí. Quan hagi passat el temps, miraràs enrere i tot això no tindrà cap importància. Perquè potser hi haurà algú al teu costat que et voldrà tant com tu el voldràs a ell. Per què no em vols dir de qui estàs enamorat? El Pol. El Pol. Vaja. El nostre preferit. Què esperes, que et digui que estic enamorat de tu, Bruno? Pol, què? Sí que ets molt important, Pol. El Pol no t'ha molt gaire. Si ens deixéssim de veure durant algun temps, em trobaries a faltar. No ho sé, suposo que els amics es troben a faltar, no? T'estimo molt. Jo també t'estimo, escolta. Ja em vaig pillar amb el Rubio. Que sàpigues que al final... tots els camins porten a Bruno, no sé. Bruno, jo mai he estat enamorat. Trobo molt a faltar el Bruno.